La zona escolar L'Eral es troba situada al sud-est de la comarca del Segrià. Abasta 5 pobles de característiques molt semblants: Alcanó, Alfés, Sarroca, Sunyer i Torrebesses. Els 5 pobles estan situats sobre la plataforma garriguenca de la comarca del Segrià. En conjunt, mirant els seus conreus, es podria dir que són pobles clarament garriguencs. La terra és dura com ho és la feina dels seus pagesos. Les granges han vingut a pal·liar el dèficit econòmic d'uns conreus de secà sempre deficitaris. La proximitat de la capital de la comarca, Lleida, ha fet que tradicionalment aquests pobles siguin del Segrià. La zona escolar L'Eral, ZER L'Eral, es constituí l'any 1997. Cada escola té entitat jurídica pròpia, director, claustre i AMPA. Al mateix temps, les 5 escoles compartim els mateixos eixos: un projecte educatiu comú, un projecte lingüístic, el mateix pla de treball, que és el comú de tota la ZER. Amb els anys hem anat creixent i creant una consciència d'escola comuna i fomentant lligams entre els components de tota la comunitat educativa. El curs 2007-2008 vam definir el projecte d'escola, un projecte que aplega i defineix el que volem que sigui la ZER, un projecte de qualitat i cohesió. En una unitat escolar feta de 5 escoles separades, la creació d'elements de cohesió és bàsica. De bon principi, vam establir 3 sortides anuals i unes colònies bianuals on els alumnes de les 5 escoles poguessin conviure plegats. En la línia de potenciar projectes de cohesió, destaca el projecte Arrels, on de forma virtual i en exposicions itinerants vam descobrir els entorns dels nostres pobles. El treball fou becat per la Fundació Enciclopèdia Catalana i reconegut internacionalment pel projecte SAIDS M2, que era un recull de propostes de treballs informàtics als centres educatius de tota Europa i Amèrica. La cloenda final de curs fou un pas més. De forma itinerant, pels 5 pobles, ens trobem per mostrar el treball en comú i acomiadar els alumnes que acaben 6è curs. Des de l'inici de la ZER hem fomentat l'animació a la lectura. Els primers anys reuníem tots els alumnes de la ZER per fer activitats a partir dels llibres llegits. Més endavant, en lloc de trobar-nos físicament, vam compartir els treballs a través de la web, en un espai expositiu comú, d'aquí el nom d'animació lectora virtual. La trobada setmanal de la ZER és l'activitat innovadora més rellevant de totes les que fem. Des del curs 2007-2008, cada dilluns, tots els alumnes de cicle mig i cicle superior de les 5 escoles de la ZER es troben a Sarroca per fer educació física, esports, anglès i música coral. La trobada permet fer grups més nombrosos i homogenis necessaris tant per a l'esport com en la música. Aquesta activitat ens permet gaudir d'activitats col·lectives com cursets, xerrades, trobades, presentacions que no es poden dur a terme a les escoles individuals de la ZER per les seves petites dimensions. La trobada esdevé un factor de socialització i de coneixement mutu en un entorn escolar reglat. Ara, aquesta activitat és avalada i reconeguda com a projecte innovador per la Universitat de Lleida i pel Departament d'Ensenyament. Poc després de la trobada setmanal,
neixia l'Associació Esportiva Zerleral, afegint un plus d'activitats comunes a alumnes i pares i establint així més llaços de cohesió. El curs passat, totes les escoles de la SER van participar en un projecte per promoure l'esperit emprenedor en els alumnes. Cada escola va crear una cooperativa mirant d'imitar tots els passos: la fundació, creació, documentació, definició, elaboració de productes, venda, comptabilitat, beneficis. Una gran experiència que els mateixos alumnes van valorar molt positivament, sobretot la fase final de les ventes, mercats i beneficis. Aquest curs hem endegat una fase més en la cohesió amb la creació de la comunitat virtual a partir de la creació de correus electrònics familiars. Des del correu, les famílies tindran accés a informació i podran descarregar-se les fotografies que anem fent, i els alumnes podran usar els mateixos correus com a eina de treball i d'accés als serveis que Google ens ofereix a través del correu. La qualitat és una fita constant i un component elemental del nostre concepte d'escola. Sens dubte que les matèries instrumentals són el pal de paller de la nostra actuació. L'aprenentatge de la lectura i escriptura són objectius prioritaris del dia a dia. A més, gaudeixen d'activitats específiques per fomentar-les, com són l'animació lectora i la redacció setmanal a l'ordinador. De bon principi, hem tingut clar que calia ampliar la docència i l'horari dedicat a la llengua anglesa. Hem anat participant dels projectes experimentals de llengües estrangeres que el departament ha promogut fins a definir un projecte lingüístic que amplia la llengua anglesa a tots els cicles en la seva docència i en el seu horari. L'ús de les TIC és un element definidor de la nostra SER. Fa 14 anys, la pàgina web d'Alfés fou pionera a les escoles de Lleida, fou reconeguda i premiada. El progrés en l'ús de les TIC ha estat constant i nombrosos projectes han estat reconeguts per la seva qualitat. L'edició d'imatges, la fotografia digital tractada i combinada amb dibuixos i treball dels propis nens amb programes editors, ha generat treballs creatius de gran vistositat. Aquest ha estat i és un camp de treball en el que hem marcat fites referencials, guies i tutories per treballar amb el Python Pro, amb el GIMP, amb l'ACDC, espais i materials de formació interna i externa que han caracteritzat el treball informàtic de la SER i que omplen una bona part dels continguts dels espais web de la SER. El treball creatiu de les nostres escoles ha generat milers de fotografies digitals, treballs, recopilacions, pel·lícules, llibres virtuals i un ampli ventall de possibilitats creatives. El treball amb les TIC no és un treball aïllat. Sempre va lligat a projectes globals com l'animació lectora, a projectes interdisciplinaris o escolars que esdevenen el marc on se situen els treballs. La creació de la pàgina de recursos digitals per ensenyar, aprendre i treballar ha estat el treball més rellevant per la seva dimensió, importància i transcendència. Es tracta d'un lloc web, un treball col·laboratiu, un dipòsit de links a activitats digitals per treballar totes les àrees, tots els cursos i matèries. Fa 3 anys que va néixer i continua creixent. A la SER vam definir l'ús de l'ordinador com un complement a l'aprenentatge de totes les matèries. Per això, vam fer l'esforç de cercar i ordenar de forma lògica i atractiva milers d'activitats digitals penjades a la xarxa.
un treball constant que continua creixent i bastint la pàgina. Un projecte que permet un nombre il·limitat d'editors per treballar en col·laboració sumant esforços. Un projecte innovador per la seva simplicitat i claretat de presentació. Un espai que facilita als pares eines fàcils i ràpides perquè els seus fills, sobretot els més petits, treballin i juguin a casa. Un projecte amb molts seguidors, milers de companys i alumnes de tot Catalunya que treuen profit d'aquesta eina elaborada a la SER L'Heral. Curs a curs, treball a treball, hem bastit un conjunt d'espais webs de la SER, nombrosos, rics en projectes i activitats, on els treballs dels nostres alumnes s'exposen i mostren la seva qualitat. Dia a dia procurem bastir l'escola de treballs singulars i innovadors. L'escola rural, però, ja gaudeix d'uns avantatges qualitatius importants que la fan molt eficient en la seva tasca educadora. Factors com la proximitat d'alumnes i mestres, la tranquil·litat, la proximitat a la natura, la converteixen en una escola acollidora on la mainada és feliç i desitja venir a l'escola cada dia. La innovació transformadora d'una escola és una suma d'actuacions en una mateixa direcció que fan del dia a dia una tasca tan feixuga com engrescadora. I en aquesta tasca hi estem tots plegats a la SER L'Heral.